Quan jo vaig entrar a la tele hi havia un mapa del temps que sortia literalment cada 12 hores i aquell mapa del temps era el que em feia a mi pensar com seria el temps de les properes 24 hores. Jo havia d'imaginar el procés d'ara fins llavors i des d'aquell llavors fer el que vindria a continuació. I tu estàs, en canvi, en un món absolutament i radicalment diferent. Ara, començant la meva recerca, el doctorat, encara soc més conscient de la importància de la investigació. Tot avança, la tecnologia, l'empresa, però la investigació, sense la investigació, aquest avenç no es pot materialitzar de la mateixa manera. L'altra gran cosa que a mi m'agrada de la ciència, és a dir, que tota l'estona ens estem preguntant que no ens conformem, no? Si tu ara has entrat i dius, no, jo no em conformo amb això, ho fem bé, sí, ho fem molt millor que abans, sí, però encara ho podem fer millor. Només un model d'intel·ligència artificial que ha estat entrenat amb moltes dades no pot substituir una predicció, per exemple, a nivell climàtic. Amb el canvi climàtic, les condicions meteorològiques climàtiques van canviant. És a dir, ara que a vegades a l'estiu podem trobar-nos en situacions més extremes, fenòmens més extrems, situacions que no ens havíem trobat i, per tant, de per si, un model meteo només basat en IA, jo crec que no pot aguantar-se. Quan començaven ja a aparèixer els primers superordinadors, com ho veieu, això? Creieu que aquests ordinadors de per si sols substituiran completament la nostra tasca? És una mica el símil que em trobo jo ara amb la IA. Jo, quan vaig començar, encara dibuixava a mà i encara feia servir regles de càlcul que eren amb forats, i és que tinc una edat ja. Però, en realitat, jo crec que, com us passa també a vosaltres, els meteors, jo crec que són persones com que mirem el futur, sempre estem oberts a que el futur ens faci canviar, no? I jo recordo quan vam començar a tenir els ordinadors i va haver-hi aquí, quan vam començar a tenir el CESCA, que es deia llavors, el centre que hi havia el primer superordinador de Catalunya, era una oportunitat. Jo sempre ho he vist com una oportunitat de canvi, de coneixement, de treure productes nous i tenir noves capacitats. Ara, amb la intel·ligència artificial, no ens hem de barallar amb les variables, perquè podem sumar naps amb cols, i això no és un problema. Però sí que és cert que hem d'estar molt atents en el que es diu la zona grisa de la intel·ligència artificial, és a dir, són tots aquests processos que succeeixen darrere les pantalles, és a dir, en tots aquests processadors on tractem la informació, estem entrant en un model, però hi ha processos que són automàtics que nosaltres no ho sabem. És a dir, el model està intentant aprendre del comportament de l'atmosfera, de les observacions que tenim, però les relacions no les coneixem del tot, igual que sí que coneixem dels models tradicionals. En aquest camp de recerca de la intel·ligència artificial, el tractament de dades, grans volums de dades, l'internet de les coses, tot això ja és aquí, ja ha arribat. És a dir, que jo el que crec és que programació, saber gestionar grans volums de dades són coses molt importants. I llavors la interpretació dels resultats, la interpretació dels mapes i saber fer i comunicar un pronòstic. Nosaltres, que fem coses operatives i que típicament van per salvar vides, béns i fer la vida de les persones més senzilla, hem de vigilar amb no perdre vides, ni perdre béns, ni complicar la vida de la gent. I en aquesta necessitat de trobar mecanismes de control, jo crec que també hi hem de treballar els meteos, sobretot els meteos, perquè nosaltres acabem sovint orientant la societat en una direcció, dient no aneu a aquell lloc perquè alerta, perquè hi haurà nevades, molta precaució, tanquem aquesta carretera, o sigui, fem coses que alteren la vida de les persones. I aquí hi ha un poder o una responsabilitat que jo crec que hem d'incorporar també la intel·ligència artificial. En realitat, en els meteoròlegs, què vol dir la predictabilitat? La humilitat. Vol dir que tu saps que t'estàs enfrontant amb l'atmosfera que és caòtica i que és molt complexa, i saps que sempre, en algun moment, en alguna cosa, t'acabaràs equivocant. I això jo no tinc clar que la intel·ligència artificial encara sigui capaç d'assumir-ho. És com un cuc que tenim a la panxa, l'estimulació, la motivació. I tu l'has dit des de petit, no? Jo també recordo un llibre que tenia dos llibres que jo el recordo, un era un atles de l'espai i d'un altre de l'atmosfera, i després tenia un llibre que es deia Los Inventos, es deia. I era un llibre que me'l vaig llegir no sé quantes vegades, perquè
aquesta cosa d'inventar, que no és res més que trobar solucions a les coses que ens envolten, és una pregunta com molt interna que et fas i que vols respondre. I per mi això és la recerca, és una inquietud que és personal i que alhora és social, no? Col·lectiva, perquè al final el que volem és millorar, no? la vida de les persones, dels serveis, preservar els béns i respondre a la pregunta que tothom es fa quan es lleva, que és quin temps farà.